Estic segura, si més no, espero que tots vosaltres hàgiu lliurat ja les cartes als patges reials que durant tots aquests dies han estat a la ciutat i que no arribeu tard com les titelles d'Estanacar Teatre. Tinc aquí aquestes cartes, unes quantes, que m'han portat i que aprofito que està el patge reial del rei Gaspar, oi que sí? Sí. Benvingut. Doncs mira, aprofitem i donem aquestes una miqueta tard, no? Gràcies. Sí, no? A veure, ja estàs preparat per tota la feina d'aquesta nit? Sí. Abans de tot, perdoneu per el meu català, perquè jo vinc de l'Orient, clar. Terres molt llunyanes i no parlo molt bé el català. Sí. Però els nens de l'Hospitalet m'estan ajudant molt i segur que parlaré millor. S'han portat bé aquest any els nens de l'Hospitalet? Sí, en general sí. Però sempre, ja saps, hi ha alguns nens que són un poc trapilla i... Sí. Però m'han dit tots que se comportaran millor. Sí, com a mínim que tinguin aquesta intenció, no? Sí, i tindran més responsabilitats, perquè si no, ja de carbó m'han portat molt, Sí, també portes carbó, clar, perquè fan trastades, Clar, però si se se comporten ara bé, ja serà tot millor. I tindran els seus regals. Estàs cansat d'aquest viatge des de Sí, l'Orient? ha sigut un viatge molt llarg i molt difícil. I a més hem trobat una tormenta del desert, molta calor i molta vent i quasi m'ha arribat tard. Clar, primer pel desert, que a més allà els estels es veuen fàcil, no?, de veure l'estel en el cel. Clar, sí, és molt bonic. I després per mar també? Alguna tempesta per mar? Sí, clar, per als Reis el mar és més complicat que el desert, perquè... No esteu acostumats? Clar, això és el problema. I què tal pel riu Llobregat? Bé, molt bé, sí, està més net, ara està millor. Està més net, millor. Sí, millor, sí. Me n'alegro. I què és el que han demanat els nens aquest any? Aquest any els nens, com saben que hi ha una crisi, han demanat menys coses. Això està molt bé. Sí, i han demanat molt feina per a la família. Feina, sobretot que no falti la feina dels papàs i dels tiets. Sí, però en general, com sempre, han demanat molt coses relacionades amb la tele, amb les sèries que la tele, els nens... I amb l'electrònica segurament també, oi? Sí, també, sí, els Gourmetix, Pop Esponja i tot això de la tele. I les nenes també coses relacionades amb la sèrie de Patito Feo. I també, les nines, no? Sí, les nines, les cuines i cuinites i les barriguetes, coses de tota la vida. També han demanat jocs clàssics, cartes, jocs de taula, bicicletes, les nines també les mascotes de joguina, una mica de tot. Però una cosa que ha agradat molt als Reis també, que els nens han demanat coses que no són materials també. Pau i felicitat per a tot el món, i això als Reis li agrada molt. Molt important, no? Demanar pau i felicitat. Sí, no tot són coses materials, no? Però una cosa molt important que els nens també tenen que saber que els Reis no portaran totes les coses que han demanat. No es pot. Clar, perquè hi ha molts nens en el món i moltes regals per fer, i cada nen o tots els nens tenen el dret de tindre una joguina. Clar, i s'ha de repartir tot, i fins i tot de vegades també podeu ajudar, perquè hi ha moltes opcions també per ajudar que tots els nens tinguin regals, oi que sí? Sí, els nens volen fer moltes coses per ajudar, no? I és important ser generosos, oi que sí? Que això també ho valoreu molt, no? Sí, això és molt... Que els nens se comporten bé, però a l'hora d'escriure la carta, que pensen en altra gent en el món, no? Això és molt important. I en compartir, no? També, si teniu un joc, heu de compartir amb els vostres germans, amb els vostres cosins, amb els vostres amics. Sí, això és molt important. Si no, no és divertit tampoc. Clar, si tu tingues les joguines per tu, no és divertit, no? I que els nens no s'obliden de deixar una mica de menjar i aigua per als reis i els camells, no? Clar, és que veniu de lluny i encara us queda feina, eh? Sí, encara demà... Tota la nit. Aquesta nit. Tota la nit. Sí. Tenen que anar a totes les cases i deixar els regals i és molt difícil. Obrint la porta amb aquella clau màgica. Clar, és una clau que obre totes les portes de l'Hospitalet. Per tant, que tots els nens estiguin adormits, perquè no us poden veure. Aquesta també és una norma important, eh? Clar, que dormen, com es diu,
Durant tota la nit, sí, i dureta. D'horeta, sí, que dormen d'horeta perquè això és molt important. I així els Reis tinguen temps per deixar regals a tots els nens de l'Hospitalet. I que us deixin cosetes també perquè podeu menjar i agafar forces, oi? Clar, perquè el viatge és molt llarg. Per exemple, a tu què t'agrada que et deixin? Per menjar, Sí. a mi una mica d'aigua, dolços, sí, una mica de dolços també m'agrada, torrón, que m'agrada molt. Clar, i la sabateta també Clar, a l'arbre, perquè sapigueu sí, quantes sí, persones de la família hi ha, sí, no? Sí, sí, perquè així és més fàcil i més ràpid. Anem a deixar els regals. Doncs que tinguis molta energia, perquè tens molta feina i a més esteu a punt de sortir d'aquí des de la plaça de Francesc Macià. Ara mateix. Quins nervis, no? Clar, arriben a veure el mar i apareixen aquí a la tele. Clar, les carrosses aquí a punt, que no sé si tindreu lloc per recollir totes les Sí, joguines i portar-les. Clar, i una mica de carbó també en portem. Clar. Sí, una mica, I molts caramels, per als nens. És un dia màgic. Sí, és molt important per als nens. Gràcies per venir a buscar aquestes cartes De nada. i que tingueu molt bona feina. Gràcies.